reclamant la llibertat de Núria Portoles, Núria lliure. És una de les moltes reivindicacions que acompanyen aquest recital. Hi ha també aquí representants de col·lectius com la Plataforma contra la Mat, la línia de molt alta tensió, al marge de les feines que fan ONGs que recolzen directament aquest recital, com Salvem l'Empordà o Metges Sense Fronteres. Aquesta és una... Està molt bé que passin aquestes coses. Trobo que la gent ha de poder expressar el que vol. Aquesta és una de les cançons que més estimo perquè la defineix un verb que m'ha obsedit sempre. És aprendre. Aprendre és un ofici extraordinari que mai s'acaba. Aprendre que res no acaba si dintre meu abans no acaba, que el sol no es pon sense tornada si en el teu cor esclata l'alba. Aprendre que l'esperança és mentida si no hi ha cada dia un esforç pel nou demà. Aprendre a estimar-se la vida si la vida fa mal. Que si un infant mata la nostra mà no n'és estranya, que n'és de trist si un infant mata allà o aquí mor la tendresa. Aprendre que potser aquesta tristesa només és el refugi per no dir-se un mateix, que és tan més trist perquè és tan necessari, és tan més trist. És tan més trist, trist, trist. Aprendre que en certesa res no tinc si no m'ho dones, a fer que el cor sempre es commogui pel fràgil gest de la bellesa. Aprendre que sóc només si existeixes i és aquesta mesura la que vull en defineix.
Aprendre per saber-se desprendre, heus aquí el vell secret. El vell secret, el vell secret. Saber-se desprendre, heus aquí el vell secret. El vell Abans del